El Centre d'Imatge del Museu Valencià d'Etnologia podem definir-lo com un centre constituït per dos vies. Per una part està la col·lecció de gremi històrica, de material de donació o de la pròpia producció de treball de camp dels conservadors del Museu Valencià d'Etnologia, i per altra, tot aquell material que s'ha fet i que està organitzant, si crec que volien, els processos de museografia de construcció d'exposicions del museu, també des del punt de vista de caire històric. I això són, diguem, les dues vies que constitueixen la personalitat del Centre d'Imatge.